Bon dia amb alegria. A veure, alegria sí, però bon dia no. Ja veus que jaqueta, pantalons llargs i està plovent, però alegria sí per un motiu. M'han dit que s'estan veient balenes des de la platja de Bonda i així que me'n vaig directe cap allà a veure els que em coneixeu ja sabeu que no sé per què, per quin motiu m'agraden molt les balenes, sobretot les orques sí que em tenen fascinats i no sé per què, però les trobo d'un animal amb una intel·ligència i una envergadura i tot, les trobo increïbles. Però bueno, que m'enrotllo. Vaig cap allà a Bondi i a veure si tenim sort i trobem balenes. S'ha de dir que la pluja d'aquí és una pluja molt fineta, però que no te n'adones i et va deixant xop. O sigui, sembla que no plogui, no cau un diluvi d'aquest universal, però ostres, és una pluja molt fineta que et deixa, però com si sortissis de la dutxa. Bueno, ja he arribat a Bondi. No sé si veuré alguna cosa perquè no hi ha molt bona visualització, però bueno, almenys ha parat de ploure. Bueno, que us ensenyi la platja de Bondi, la famosa platja de Bondi que us he ensenyat, Palm Beach, us he ensenyat la platja de Little Bay, quina més us he ensenyat? Us he ensenyat Bronte i no us he ensenyat Bondi, la famosa platja d'aquí de Sydney. Doncs mira, preparats? Bueno, us prometo que normalment és més maca, Avui el dia no acompanya gaire. Però bueno, sí que és una platja prou maca. És un delicte que tenint tan a prop la platja encara no hagi provat el surf. I mira que aquí a Bronte jo crec que el mar és algú més salvatge, però aquí a Bondi, que no ho és tant, hauria de provar-ho sí o sí. Està ple de surfistes ara. Bueno, ple, a veure, hi ha surfistes, però sí que es veuen... Sí que hi ha uns quants i ho he de provar ja sí o sí. Una cosa molt guai que es fa aquí tots els divendres és que un grup de gent queda aquí a North Bondi, ara us ho ensenyaré, i a les 6:30 del matí es queda per anar a nedar des d'aquí North Bondi i arribes a l'altra punta de la platja i tornes nedant. I en total són, 1.500 metres. És molt fàcil de fer, però és algo molt guai perquè la gent deixa totes les seves coses aquí en uns bancs i tot que hi ha, les motxilles, amb el mòbil, la cartera, amb tot, Et fiques a l'aigua, nedes als teus 1.500 metres i tornes. I després esmorzar ben calentet. Mira, us ensenyo el recorregut. Mireu, això és el club de North Bondi. Comença aquí el grup que es fica a nedar, creuen tota aquesta part d'aquí. Des d'aquí no crec que es vegi, però aquelles casetes blanques que hi ha al final són els icebergs de Bondi, que és una platja molt xula, és una piscineta així molt xula també d'aigua salada, però aquesta sí que és de pago. Tornes i ja tornes a sortir de l'aigua per on has vingut. Ja estic arribant al lloc aquest per veure les balenes, finalment. Ostres, ara per sort ha parat de ploure, però ara amb la jaqueta tinc calor. Ara sí que m'ha de treure i a veure si tenim sort i les podem veure. Doncs he arribat al lloc aquest. Suposo que ara només és qüestió de temps i paciència i a veure si trobem... A veure si es veu alguna cosa, però ostres, per allà al fons es veu un temporal de pluja. Sí. Bueno, us deixo algunes imatges d'aquest lloc on estic, a veure si tenim sort. Res, porto aquí un quart d'hora i ja les he vist, algunes, saltant, no saltant, o sigui, quan treuen l'aire que veus tota l'espuma blanca, sí que això sí que ho he vist. L'únic que és una llàstima que segur que amb la GoPro no es pot veure perquè estan força lluny. Però bueno, ara un home m'ha dit
que fa un parell de dies estaven res, a 10 metres d'aquí de la costa, és que es veien perfectament. O sigui que a veure si tinc sort i encara... I em quedo una miqueta més i encara les puc veure. Però, ostres, és xulo, Seria guai molt... Seria molt xulo veure-les des de tan a prop. Uau, acabo de veure una super a prop. Una super a prop. A veure si torna a treure el cap. Mira com treu el... Són enormes! Ja... Ostres, a veure si no es veuran en una foto. Uau! Que heavy, està super a prop! Super a prop. A veure si us la puc ensenyar. Bueno, me'n vaig ja perquè està començant a ploure bastant. Està començant a ploure bastant i no vull arribar a xop a casa, a més, amb la pedazo balena que he trobat. Quina emoció que estic ara mateix. Quina emoció. Amb la pedazo balena que he vist, com treia la cua i tot, jo crec que per avui ja és suficient. Ostres, quina pluja aquesta ara ja sembla. La tormenta que us deia abans que semblava que venia, doncs ha arribat. Doncs bueno, me'n vaig a casa a dinar, que després he quedat a la tarda per anar una de miqueta, i a veure si demà puc venir a primera hora, ben aviat, i tinc més sort i us puc ensenyar més. Adeu! Sí, avui sí que fa un bon dia. Doncs com us deia, per mi va ser ahir, però per vosaltres és fa un moment. Vaig a veure balenes un altre cop, que avui amb aquest tiempazo que fa, pantalons curts, sudadera que me la trauré en breus, doncs segur que es veuen de conya avui. A veure si tenim la mateixa sort d'ahir i us puc ensenyar algunes més i res, a disfrutar del dia. Doncs ja estic a Bondi i he agafat el bus perquè, tot i que vivim a res, 15-20 minutets caminant, doncs he volgut agafar-lo perquè així també arribava amb més temps i avui sí que us puc ensenyar amb més bon clima la platja de Bondi. Mireu. Avui sí que hi ha més surfistes, I hi ha també un grup de persones que estan allà nedant. Aquests sí que em fan enveja. Bueno, me'n vaig al lloc on vaig anar ahir, a veure si us puc ensenyar més balenes. Doncs aquesta és la platja de Bondi. A veure, és una platja que està bé, però no és la millor, per mi, la meva opinió. Per mi és com si, perquè fem una comparativa, és com si fos la platja de la Barceloneta, a diferent escala, però és com la més turística, la que tothom coneix, però això no significa que sigui la millor, però bueno, també està molt bé, Bueno, torno a estar al mateix lloc d'ahir, a veure si tenim almenys la mateixa sort d'ahir. Mira, ara veig algunes balenes per allà al fons, l'únic que us ho ensenyaria, però no ho veureu des de la càmera, però es veu com treuen l'aire, l'espuma, però estan molt lluny. Bueno, m'esperem una estoneta més a veure si tinc sort i hi ha alguna que és així. Sempre hi ha algun rezagau del grup que es perd i se'n va i ve una mica més a prop, a veure si hi ha sort.
ensenyo un moment les vistes de Bondi abans de marxar, que són molt xules des d'aquí. Un dia d'aquests us prometo que us ensenyaré el Coastal Walk i a veure si tinc temps suficient i podem anar fins a la platja de Coogee caminant per un caminet. És com un camí de ronda que hi ha aquí des de Bondi fins a la platja de Coogee. I així també ho veieu i ho disfruteu. Bueno, companys, ens veiem en veus en el següent vídeo. I que sobretot sigueu feliços.